Sant Cugat Societat. L'Arxiu Nacional es va crear el 1980 i era un servei que en aquells moments estava en un edifici provisional absolutament a Barcelona. A la seu estava al carrer Villarroel. I allà hi va estar-hi fins a l'any 1995, perdó. I el 95, el 23 d'abril del 95, es va inaugurar la seu aquí a Sant Cugat. Quan va començar l'Arxiu Nacional, al carrer Villarroel, no hi havia cap fons documental. L'únic fons el primer fons que va ingressar és el de l'edifici que es va ocupar, que era el de la Solidaridad Nacional, per tant era Premsa del Movimiento, i va ser el primer fons que va ingressar a l'Arxiu Nacional. En aquests moments, l'Arxiu Nacional està gestionant i custodiant 1.200 fons i pràcticament uns 37.000 metres lineals de documentació. Bàsicament perquè no hi havia cap centre que pogués, d'alguna manera, tenir la custòdia, la gestió i la difusió dels arxius de la pròpia administració i del govern de la Generalitat i un arxiu que fos qui acollís tota la documentació de significació i rellevància històrica a nivell nacional. Per tipologia entraríem en la distinció de fons textuals, fons de cartells i mapes, plànols, dibuixos, fons fotogràfics i fons audiovisuals i sonors. Entre plànols i mapes, en aquests moments tindríem aproximadament uns 160.000 documents. De cartells, gravats, dibuixos, uns 58.000. I de fotografies aniríem pràcticament a uns 6 milions d'unitats. 6 milions d'unitats, que és un arxiu, en aquest cas, molt significatiu, probablement el més important del país, no només en quant a quantitat, sinó en quant a qualitat. L'últim fons de fotografia que ha ingressat, que no és de titularitat, és el fons un dels últims, del Centre Excursionista de Catalunya. I ahir mateix vam signar també una donació d'un fons de fotografia digital del senyor Parreño, que em va fer donació, són 15.000 imatges de producció digital, única i exclusivament digital. Té 13.000 metres quadrats, aproximadament uns 13.000 metres quadrats, i de dipòsit hi ha una capacitat d'uns 60 metres lineals. El que passa que quan diem 60 metres lineals ho dic perquè el càlcul el fem a partir de la disposició horitzontal dels arxivadors. Però pensem també que hi ha fotografia, que no està en arxivadors convencionals, hi ha les planeres, que guarden plànols, cartells i altra documentació, pergamins, que ha d'estar en situació horitzontal i, per tant, 60.000 metres lineals de documentació no és exactament la xifra de la capacitat total, seria menys, tenint en compte que hi ha aquests dipòsits especials. A nivell del personal tècnic, que és en aquest cas la major part del personal de plantilla, són persones formades en història, bàsicament, i arxivística. Però també hi ha al costat els restauradors, bibliotecaris, tècnics amb imatge i so, per tant hi ha una plantilla bàsicament de tècnics. Poden arribar de diferents maneres. Poden arribar per donació, que és un sistema jurídic probablement el que en aquests moments més freqüent, per comodat, que vol dir que el titular continua conservant la titularitat i l'arxiu el pot posar, en pot fer ús, el pot d'alguna manera gestionar en el sentit de tractar-lo documentalment i posar-lo a difusió i al servei dels investigadors, o en alguns casos hi ha hagut també compra. Hi ha arxius en els fons patrimonials, hi ha arxius d'època medieval, però els fons pròpiament de la Corona d'Aragó els tenen a l'Arxiu de la Corona d'Aragó i els de l'antiga Diputació del General, que haurien d'estar probablement aquí a l'Arxiu Nacional, encara els tenen a Corona d'Aragó. Relacionat amb la Cancelleria Real és el que té precisament Corona d'Aragó, és el fons bàsic de la Corona d'Aragó, per tant no ho tenim nosaltres, ho té Corona d'Aragó. Una part de l'arxiu de l'Ajuntament,
suposo, l'arxiu històric, més històric, està ubicat aquí en un dels dipòsits, tots tenen la mateixa mesura, 135 metres quadrats, aquí en l'Arxiu Nacional. Això ja va ser per conveni, quan es va fer la cessió de terrenys, es va, doncs, d'alguna manera, amb contraprestació, cedir també un dipòsit i els serveis la sala de consulta i altres serveis que pogués necessitar l'Ajuntament també pel seu ús. Nosaltres no gestionem directament aquesta documentació la gestiona l'Arxiver de Sant Cugat i continua, evidentment, sent titularitat del municipi, però es conserva aquí amb les mateixes condicions que la documentació del propi arxiu. Bé, és que l'ingrés de documentació és constant i permanent, per tant, no és que faltin, poden ingressar, constantment ingressa documentació de tipus empresarial, documentació de famílies que volen donar en el seu moment l'arxiu, el seu fons personal aquí a l'arxiu. Per tant, no és que tinguem una política activa de captació, que també, a través de programes de recuperació de fons, sinó que ja ingressa senzillament per pròpia inèrcia i voluntat dels donants. Els papers de Salamanca s'ha de distingir la documentació que era de la pròpia administració, que eren els famosos 507 lligalls. Això va ingressar el 2006 i després, a partir del 2008 fins al 2014, fins al desembre del 2014, que va ser l'última entrega, va ingressar la documentació de particulars que havia estat confiscada aquí a Catalunya a partir de la pèrdua de la Guerra Civil i l'entrada de les tropes franquistes. S'ha anat fent una entrega de documentació, però no tota encara ha vingut d'acord amb els acords que hi havia hagut de la Comissió Mixta Estat-Generalitat. Calculem que queda, i això és fruit d'algun contenciós, queda una part d'aquesta documentació, una part que no és significativa numèricament, són un 4% probablement del que hauria de venir que no ha retornat, i que s'està reclamant a partir de contenciosos. I tot el que ha vingut, a partir de les campanyes que es van fer d'identificació de la documentació, a partir de la investigació dels tècnics d'aquí a l'Arxiu Nacional, a partir de campanyes de difusió a través de la premsa, dels webs del departament, pràcticament s'han fet quatre actes de restitució en els legítims titulars d'aquesta documentació. El darrer va ser el juny de l'any passat, i pràcticament s'ha retornat gairebé la seva totalitat, queda també un 3% per retornar, de titulars que no s'ha pogut identificar encara qui són els actuals hereus. Perquè el problema està bàsicament en que aquesta documentació, a part de saber qui és el titular, qui són en aquests moments els hereus d'aquests titulars. S'ha d'identificar i s'ha de localitzar. La documentació de la Guerra Civil, a part de la documentació de la pròpia administració, hi ha fons abundantíssims. Hi ha el fons, per exemple, dels nens de la guerra, que estava conservat al Centre Espanyol de Moscou, hi ha fons de brigadistes internacionals, hi ha fons d'exiliats i tenim després, no de la Guerra Civil, però sí ja de la repressió franquista, tota la base de dades dels judicis dels sumaríssims, que es conserva, l'original, en el jutjat militar tercer. Fotografia hi ha fons des del Brangolí i ja de la postguerra del fons Cases, que són fons que conserven el comissariat de propaganda de la mateixa Generalitat, fins i tot cartells. A l'abril inaugurarem una exposició sobre el fons Serè, aprofitant que és el 100è aniversari del seu naixement, va ser l'any passat, i que clourà els actes de l'any Fons Serè, i per tant és documentació tota ella de la Guerra Civil en diferents tipologies, documentació textual, cartells i fotografia. Abans que arribi el fons documental, quan hi ha la voluntat de fer alguna donació, un dipòsit,
nosaltres ens desplacem i fem una valoració del fons. Primer s'ha de fer una valoració, si aquest fons és convenient per la seva categoria, les seves característiques, ingressar-lo a l'arxiu, o és un fons que no té un valor com per ser un fons que s'hagi de conservar, en aquest cas, en aquesta institució. A partir d'aquí es fa no només una valoració del fons, sinó també el metratge, quin és el seu estat de conservació i, per tant, també una mínima descripció que nosaltres hem de fer prèviament del fons per tal de tramitar-ne la seva donació, el seu dipòsit o la seva compra. Una vegada s'ha fet això, el fons ingressa a l'arxiu i el primer que es fa és una classificació a la sala de tria. A la documentació que s'ha de restaurar passa en els serveis tècnics de restauració i posteriorment l'àrea especialitzada, sigui fotografia, sigui l'àrea de fons històrics, en fa una descripció acurada dels documents. Posteriorment, si una part d'aquesta documentació es considera que es pot digitalitzar o que és d'interès digitalitzar-la, no es digitalitza tot sistemàticament, seria una operació que no podríem assumir, es digitalitza i finalment això passa a difusió al servei dels usuaris i de les persones en general. La digitalització es fa bàsicament no només per facilitar la consulta, que també, però també per garantir que aquells documents que tenen un estat de conservació que d'alguna manera la seva consulta directa els pugui malmetre, puguin ser consultats ja digitalment, no cal que siguin consultats els originals. Hi ha document que, encara que sigui del segle XI, això és un document en pergamí, no s'ha pròpiament de restaurar. Hi ha document que arriba, no tots els documents que ingressen s'han de sotmetre a un procés de restauració. Quan s'han de sotmetre a un procés de restauració, per exemple, en el cas de pergamins, això passa en el laboratori i aleshores, en funció de l'estat de conservació, només necessita probablement humidificar el pergamí, introduir-lo en les càmeres d'humidificació i després que quedin aplanats, que normalment arriben enrotllats, o si bé hi ha hagut deteriorament o pèrdues del material, aleshores es fa un procés de reintegració. Depèn en cadascun dels casos. El mateix es fa amb el paper. I ara estan, diguem-ne, veureu tots els estats. Sí, ara, d'allà han passat aquí. Aquí el que hem fet ha sigut això, aplanar-los, i després els polirem. Si els voleu veure polits, en tinc allà de polits. S'arxiva tot en material de conservació permanent, que per tant reuneix uns requisits determinats que garanteixen que tenen reserva alcalina, que no són àcids, que són els materials adequats, que són diferents per fotografia i per documentació, per tant, amb embolcalls i en caixes especials que garanteixen la conservació i després s'instal·len en els dipòsits amb les mesures de conservació, tant pel que fa a humitat com clima, que garanteixin que tinguin una temperatura i una humitat estable. Fotografia, per un costat, i documentació textual i pergamí per un altre. Actualment, hi ha una legislació que el que demana és que qualsevol bé que sigui un bé catalogat no es pugui d'alguna manera disgregar i no es pugui vendre si l'administració o no es pugui exportar si l'administració no n'està al corrent. Això, evidentment, són normatives que en aquell moment no existien i hi havia un mercat de pergamins, etc., absolutament incontrolat. Les esglésies continuen tenint els seus propis arxius i, per tant, continuen gestionant els seus propis arxius. El que no hi havia era un centre, com l'Arxiu Nacional, que tingués la funció i li vingués donada per llei, de conservar tota aquesta documentació. Hi havia centres substitutoris, com podia ser subsidiaris, com podia ser la Biblioteca de Catalunya o altres centres. Corona d'Aragó també, com que havia ingressat fons que no eren pròpiament els de la Cancelleria Reial, sinó que també havia ingressat altres fons, i altres, senzillament es perdien. En principi, qualsevol persona pot entrar, primer s'ha d'identificar, evidentment, i amb el seu carnet d'identitat pot accedir a la sala de consulta i consultar tots els instruments de descripció.
veure si hi ha, per tant, alguna documentació que li pugui interessar. Prèviament, si ha consultat el web de l'Arxiu Nacional, haurà vist el llistat de fons, el contingut d'aquests fons i probablement també haurà pogut entrar a una part de documentació important. Penseu que en aquests moments tenim digitalitzats gairebé 2 milions de documents, entre fotografia i documentació textual, i que aquesta documentació que està descrita té associada la seva imatge. Per tant, aquesta consulta es pot fer també a través del web de l'Arxiu Nacional. La tecnologia ens ajuda molt perquè permet això, d'entrada, garantir que documents que tenen un problema de conservació no s'hagin de conservar de manera directa. Això passa molt en fotografia, en pergamí, documentació antiga, però també té un paper importantíssim pel tema de la difusió. Penseu que de les consultes anuals que nosaltres tenim, que són unes 215.000 consultes de documents, se'n consulten 13.000 presencials i la resta, gairebé més de 200.000, es fan a través del web. La tecnologia, per tant, ajuda a difondre els arxius, el contingut dels arxius, i està al servei dels investigadors, bàsicament. Les activitats de difusió van des d'exposicions, conferències, jornades per especialistes, cursos i activitats especials ja adreçades a l'ensenyament que canalitza el servei didàctic. Seria una tipologia d'activitats molt diversa. Pensa, per exemple, d'exposicions. En aquests moments l'Arxiu Nacional està gestionant 7 o 8 exposicions itinerants pel territori i 3 de producció pròpia, que una s'inaugurarà probablement el mes que ve, que és sobre el cartellisme del Font Serè. Després, a finals d'any, n'hi haurà una altra sobre el Puig i Cadafalch, que gestionarà conjuntament amb el Museu d'Història de Catalunya, i segurament durant l'estiu una altra sobre fotografia europeana, que és un projecte europeu en el qual va participar l'Arxiu Nacional amb unes 65.000 fotografies. Al marge d'això hi ha totes les visites dels serveis didàctics, unes 800 visites l'any passat, i que són grups escolars que treballen aquí a l'Arxiu Nacional a partir de la coordinació amb professionals d'ensenyament per accedir a documentació i veure quin és el seu valor històric i començar a conèixer aquests fons. El futur de l'Arxiu Nacional passa, primer, perquè hi ha un tema, en tot cas, que no és menor. Estem treballant per l'ampliació de l'edifici, perquè, malgrat les magnituds que t'he donat, en aquests moments ja tenim una necessitat de créixer i, per tant, probablement a partir de la modificació puntual del Pla General Metropolità en l'àmbit de l'Arxiu Nacional, que va ser el setembre de l'any passat per part de l'Ajuntament, tirarem en aquest any, probablement es licitarà el projecte executiu d'ampliació de dipòsits. Serà una mica més gran, ja de fet quan es va cedir aquest terreny es va fer en previsió de possibles ampliacions. Per això es va desestimar també el tema d'una ubicació a Barcelona ciutat, per un tema de descentralització de serveis i, per tant, de ser presents en el territori, però també per un tema de possible creixement posterior. you.